Per aquí dalt esteu preparats? Sí! Però si no tenim mòbils nosaltres, què dieu? Vinga, va, ens enfoquem la llanterna! Cap a dalt, cap a dalt, cap a dalt, cap a dalt! Ai! Uau! Què està passant aquí, eh? Quina alegria que fa veure una ciutat que brilla tant. Quan he vist la llum que fèieu, he vingut cap aquí de seguida. Sabeu? Jo sóc l'estrella d'Orient, la que els Reis Mags segueixen. I us he de dir que ja som molt a prop.